unes 19.000 persones van assistir a alguna de les actuacions del 34è Festival Internacional de Música de Can Toni Gros, que es va celebrar des del dijous fins aquest diumenge al Teatre Atlàntida de Quibic. Els cors dels països del centre i de l'est d'Europa, Estònia, Moldàvia o Eslovènia, han estat els grans triomfadors d'aquesta edició. La coral Cantemus Mixed Choir de Nireguiasa, a Hongria, s'ha emportat el primer premi de concurs de cors mixtos d'un màxim de 40 cantaires, el més ben dotat del festival amb 1.800 euros. En la competició de cors infantils, la guanyadora ha estat Estonian Radio Girls Choir d'Estònia. L'agrupació Cantemus de Moldàvia ha obtingut el guardó a millor cor femení, mentre que en la competició de cors de música popular, el primer premi ha estat per a una coral d'Eslovènia. D'altra banda, el màxim reconeixement a la dansa tradicional se l'han portat un grup de ballarins d'Irlanda del Nord, els Lugliel Folk Dancers. Aquest any al festival hi han participat 1.050 concursants de 30 grups procedents de 20 països d'arreu del món, països com Brasil, el Nepal o Xina. Per primera vegada recordem que hi ha assistit una agrupació de Montenegro. Dijous, dissabte i diumenge van ser els dies de màxima afluència d'assistents. El quartet Melt, guanyadors de la tercera edició del concurs O Happy Day de TV3, van donar el tret de sortida a aquest certamen, que aquest any s'ha dedicat a la memòria de qui va ser un dels seus membres fundadors més rellevants, Àngel Colomer i del Romero. Es va celebrar el centenari del seu naixement. Colomer va ser el director artístic del festival des del 1983 fins a la seva mort l'any 2001. També es va voler commemorar el 125è aniversari de la Fundació de l'Orfeó Català, impulsor i promotor del Palau de la Música Catalana, avui en dia Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. El jurat d'aquest any ha estat format per 17 membres. Alguns d'ells han sigut Lluís Vila, Christopher Horner, Marina Makarova, Andrea Angelini, Xavier Solà, Anna Romaní i Francesc Casadesús. El festival d'aquest any ha comptat amb la col·laboració de 400 voluntaris. D'altra banda, 800 famílies de diferents pobles han facilitat allotjaments de forma desinteressada als participants del certamen durant la seva estada a Catalunya. El festival Nits de Cinema Oriental de Vic va tancar aquest diumenge la seva 13a edició amb prop de 9.000 persones que van gaudir d'una edició en què s'assumien nous reptes com el creixement en programació i convidats o la diversificació i la professionalització. Al guardó Gat de la Sort per votació popular s'hi van sumar els premis del jurat i el de la crítica. The Mohican Comes Home, una agredolça comèdia generacional japonesa, va rebre el premi del jurat. El drama social xinès, que s'acabava transformant en thriller psicològic Old Stone, va rebre el Premi de la Crítica. I finalment, la tercera entrega de la història del mestre de Bruce Lee, Ip Man 3, va seduir el públic del certamen. El podi és un reflex del leitmotiv de la programació, acostar produccions cinematogràfiques de diferents països asiàtics en un ventall de gèneres i estils que combina les estrenes més sonades de l'últim any amb cintes independents, d'autor i sovint més compromeses com pot ser Old Stone, una crítica als serveis públics xinesos que va ser prohibida al Festival de Cinema de Hong Kong. El jurat del Festival Nits 2016, format pels directors Reggie Hosino i Kyu Jung-cho, ha valorat The Mohican Comes Home la seva posada en escena tranquil·la i expressiva, amb una delicada narrativa. Consideren també que és una pel·lícula que vol agradar al públic sense trair el seu esperit autoral. En definitiva, diuen, un film ideal per a un certamen com el Festival Nits. La programació cinematogràfica del festival té un baròmetre ideal i és el públic. A través de les butlletes de votació popular, el festival pot saber el grau de satisfacció dels assistents. En l'edició d'enguany s'ha de dir que el Premi Gat de la Sort
ha estat molt renyit, ja que no hi ha cap pel·lícula de la secció oficial per sota d'una nota de 3 sobre 5. Finalment s'ha imposat Ip Man 3 per davant de 24 i Bagui, les sempre esperades superproduccions índies. Pel que fa al Premi de la Crítica, hi ha hagut unanimitat en destacar els mèrits de Old Stone. Pel que fa al públic, les xifres són molt similars a les de l'any passat, arribant als 9.000 espectadors en els diferents espais i accions del certamen. Malgrat les baixes temperatures nocturnes, més pròpies de la tardor que d'una nit d'estiu, la bassa ha tornat a convertir-se en l'epicentre del festival, un punt de trobada on el cinema, la gastronomia i la cultura asiàtiques aconsegueixen reunir públics de totes les procedències i edats. Aquest any s'ha augmentat l'activitat del festival amb més pel·lícules, incorporant curtmetratges, amb més convidats d'arreu d'Àsia i amb aquests 15 dies previs als centres cívics de Vic fent activitat. I això ha fet doncs, que sí que augmentés el públic, que les activitats hagin agradat i sembla que és un model que tot i que ja teníem bastant consolidat, doncs podem acabar d'acabar d'estructurar i que sigui el model del futur del festival. Recordem que aquest any, a banda del cinema El Biguetà i la Bassa dels Hermanos, s'han incorporat espais de projecció com l'Espai Josep Romeu de la Biblioteca Joan Triadú, on es van fer sessions de mitja tarda. Aquest recinte va acollir també altres activitats relacionades amb el festival, com presentacions de llibres o l'Hora del Conte Asiàtic. La Casa de Convalescència és un dels altres espais que durant aquests dies s'han sumat a l'oferta asiàtica. A l'actual seu de Creacció s'hi va realitzar un taller de cal·ligrafia i hi ha exposada la mostra Papers i Lletres de l'artista Miyoko Ono. Pel que fa als convidats, han visitat el certamen la directora i productora Michelle Wang, una de les noves promeses del cinema xinès. Wang va ser a Vic per presentar la preestrena a Europa de Beijing Carmen, el seu primer llargmetratge inspirat en la novel·la homònima de Prosper Mérimée. Un altre director novell, el nepalès Rajan Katet, va presentar a Vic Serdak, de Golden Hill, un film romàntic d'una gran bellesa que contraposa la vida a la ciutat i en un poble remot de la zona de Mustang del Nepal. També van passar pel festival de nits Reggie Hosino, transgressor, guionista i productor japonès que es va posar al públic a la butxaca amb el seu carisma. La 34a edició del Festival BBVA de Cinema de Muntanya es mou. En l'edició d'aquest 2016, de l'11 al 20 de novembre, Torelló tornarà a erigir-se com a capital de l'alpinisme i el cinema amb un grapat de propostes tècniques, cinematogràfiques i culturals. Ja fa 34 anys que el Festival BBVA de Cinema de Muntanya doncs, es fa a Torelló. No cal dir que tots sabem doncs, que és un dels més prestigiosos en la seva especialitat a nivell internacional i que això ha de ser un orgull, no? Un orgull per Torelló, per la comarca, per Catalunya en general, sobretot per la seva projecció internacional, no? Del festival, que potencia sobretot la vitalitat cultural d'aquesta zona. Després que l'any passat Torelló es convertís en anfitrió de la internacional Alliance for Mountain Film i escenari per entregar el seu guardó anual, aquest any el Festival BBVA de Cinema de Muntanya recupera un altre cop la sessió d'homenatge. Aquest novembre recaurà a mans de l'alpinista polonès Krzysztof Bielicki, un dels alpinistes referents de l'himalaisme de finals del segle XX. És l'home que va coronar per primera vegada l'Everest a l'hivern del 1980. S'ha de parlar que va ser el primer home en pujar tres cims de 8.000 metres a l'hivern. Concretament, el primer cim que va ser l'Everest a l'hivern. Un fet doncs, que és molt important perquè les temperatures que en aquesta època hi ha a l'Himàlaia doncs, normalment doncs, són de 30-40 graus sota zero i amb molt de vent, les condicions atmosfèriques molt difícils i per tant el fet d'assolir l'Everest i dos més, com van ser el Kanchenjunga i el Lhotse, doncs el fa doncs, que sigui realment doncs, un especialista en aquestes ascensions. Nascut el 1950 a Ostrzeszów, Bielicki és també el cinquè home en assolir els 14 8.000 del planeta. Així, el 1984 va fer cim al Broad Peak en un dia i el Manaslu per una nova via.
El Macalú, el 1986, i els Gascherbrum, primer i segon, el 1955, els va escalar en estil alpí. El de l'Augiri, el 1990 en solitari i a menys de 16 hores, i el Xixapangma el va escalar el 1993 en solitari per una nova ruta i a menys de 24 hores. També la resta de 8.000, teniu la documentació que us hem donat, doncs estan especificats, però sí que a nivell genèric hem de dir que els ha fet tots sense oxigen, excepte precisament el primer, l'Everest, els ha fet o per vies noves o bé en solitari, algunes vegades combinant els dos, o sigui, per una via nova i a més en solitari, i que és un dels grans representants de l'alpinisme polonès, que en aquests moments doncs, està molt de moda. El darrer 8.000 va ser el Nanga Parbat, el 1996, en solitari. El proper hivern té previst liderar una expedició per ascendir el K12, el darrer dels 8.000 encara no escalat a l'estació freda. De fet, amb l'homenatge d'aquest any, Bieliki retornarà per segona vegada a Torelló. Ja hi va ser el 2007 amb motiu del 25è aniversari del festival per participar en taules rodones especialitzades al costat dels millors alpinistes del món. Ara, doncs, Torelló vol posar en valor un dels millors alpinistes de la història amb una sessió especial que repassi una trajectòria fidel a l'ètica i plena de determinació i coratge. L'acte serà el dijous 17 de novembre dins de la sessió de cinema de la nit. Les fotografies més sorprenents de la fauna del Pirineu, sobretot l'oriental, protagonitzaran l'exposició central del 34è Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló. La mostra vol ensenyar els animals que habitualment s'amaguen als muntanyencs i que Eudald Solà va saber capturar a través de l'objectiu de la seva càmera. Seran una cinquantena d'instàncies que es podran visitar durant els dies del festival al foyer del Teatre Sirvianum. El Premi de Periodisme d'Internet presenta novetats amb l'objectiu de potenciar tots els continguts d'aventura i de muntanya publicats a qualsevol plataforma digital. D'aquesta manera, el premi que convoca la Fundació Festival del Cinema de Muntanya de Torelló amplia les bases per reconèixer els millors treballs difosos en portals informatius, webs multimèdia o altres formats digitals, i deixa d'estar estrictament dirigits als blogs. La relació de coorganització i patrocini amb la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el grup BBVA es remunta a l'any 2009 tant amb Unim com amb una de les seves predecessores, Caixa Sabadell, malgrat que el vincle ja va començar amb les seves primeres passes del festival l'any 1983. Estic encantadíssim de poder renovar aquest conveni, un conveni que recull una sèrie de valors i una sèrie de formes de ser amb la qual el grup BBVA s'identifica plenament. I estem aquí a través de la col·laboració que tenim amb les fundacions, la Fundació Antiga Caixes Catalanes i la Fundació Antiga Caixa Manlleu. I, de fet, fem la part més fàcil de tot això, que és l'aportació econòmica. Perquè el difícil és que darrere hi hagin persones com el Joan, com la Cristina, com la Belén, que siguin capaços de transportar o de fer arribar, de fer fluir aquesta aportació a la societat. Dijous de la setmana passada, a la tarda, es va presentar la 14a edició de la Marxa dels Biguetans, que tindrà lloc el dia 9 de setembre a 9:45 a la plaça Major de Vic, sota el lema «Il·lumina la marxa dels biguetans, reserva la teva torxa». Òmnium Cultural Osona, organitzadora de l'espectacle, planteja un repte únic, il·luminar la plaça Major de Vic. L'acte va comptar amb Miquel Pla, membre de la Junta d'Òmnium Osona, entitat organitzadora de l'acte, qui va explicar els canvis organitzatius i la necessitat de reservar la torxa. D'entre les novetats, destaca en primer lloc el canvi de data. La marxa s'avança un dia i, per tant, en comptes de celebrar-se el dia 10 de setembre, es farà el dia 9, divendres, a 9:45 del vespre. En segon lloc, destaca una novetat en el funcionament, ja que tots els participants de la marxa hauran de reservar el seu punt de llum a la pàgina web de lamarxadelsbiguetans.cat. Anna R., alcaldessa de Vic, va destacar el valor pedagògic i reivindicatiu de l'acte i va lloar la voluntat de l'organització de superar-se amb més visibilitat i essència. I veig que any rere any el que volen és superar-se i fer altra vegada un nou repte per celebrar el que és aquesta diada.
Ja només per aquesta valentia ja demostren doncs, la força d'aquestes institucions i de les columnes dels pobles per poder doncs, cada any donar-hi més visibilitat i més essència. Per tot això, poder-ho fer aquí a la plaça de Vic, per nosaltres i com a ciutat, és un honor i ens assumem, evidentment, a aquests actes reivindicatius. Jaume Bernadet, de la companyia Comedians, responsable de la direcció artística de la marxa, va explicar que la posada en escena gira a l'entorn de la idea 2015, amb un gran espectacle col·lectiu. Enguany voldríem que la gent que estem d'espectadors acabéssim d'omplir de llum. És com fer una mena de pinya de llum i que d'aquesta manera doncs, la fotografia quedi ampliada i veiem que som molts més, a part dels que estan en les columnes, que hi ha tots els espectadors que formen part activa. Per això doncs, aquesta idea de que les persones que venen a veure la marxa de les torxes puguin participar-hi. També hi van assistir integrants de les columnes que representen els 25 pobles que, el dia de l'acte, entren a la plaça Major amb les torxes enceses. Per aconseguir el repte d'il·luminar la plaça Major de Vic, tots els participants de la marxa dels biguetans hauran de reservar la seva torxa o vareta lluminosa. Per a les columnes vingudes dels 25 pobles d'Osona i el Lluçanès hi haurà torxes i per als assistents a la plaça hi haurà varetes lluminoses. D'aquesta manera, els assistents o espectadors passen a ser també part activa de l'acte. Per ambdós casos, la reserva dels punts de llum serà imprescindible i caldrà fer-la abans del dia 9 de setembre a la web marxadelsbiguetans.cat. Es lliuraran als assistents de forma gratuïta en base a la reserva feta. L'acte consolidat i multitudinari, que té l'escenari central a la plaça Major de Vic, congrega milers de persones i es presenta com l'acte cívic més important de la Diada Nacional a la comarca, commemorant els fets històrics de 1705 a 1714. En l'edició 2015 hi van participar prop de 3.000 persones. L'edició d'enguany espera omplir i il·luminar la plaça Major. A nivell organitzatiu, comptar amb la participació de més de 60 entitats i un centenar de voluntaris. La plataforma Càrnies en Lluita es va mostrar molt satisfeta de l'acollida que va tenir l'acampada d'aquesta setmana passada davant les instal·lacions de l'escorxador usonenc Le Port Gourmet de Grupo Jorge SL. La seva portaveu, Montse Castanyer, explica que la protesta ha servit perquè molts dels treballadors, fins i tot sota amenaça, s'acostessin a l'acampada que van muntar per informar-se i conscienciar-se dels seus drets laborals. Castanyer també destaca que molts al principi s'havien mostrat incrèduls pensant que a la protesta no hi havia ningú que treballés al sector carni. L'acampada va durar 3 dies, però no descarten seguir amb les mobilitzacions a d'altres punts de la comarca. Els acampats van rebre aquest dijous passat el suport del diputat de la CUP, Albert Botran, que es va interessar pel conflicte. L'activista Montserrat Castanyer creu que si els empresaris s'estan fent rics gràcies als treballadors, és inhumà tenir-los en aquestes condicions. Castanyer es refereix, entre d'altres, a les llargues jornades de treball que, fins i tot, ha portat a alguns treballadors a dormir a l'empresa i seguir treballant fins a acabar la matança. En aquest sentit, el que volen des de Càrnies en Lluita és que les anomenades falses cooperatives pleguin i s'incloguin els treballadors que treballen de la Seguretat Social. L'aturada estiuenca, segons subratlla la portaveu, no aturarà les seves reivindicacions. I és que Castanyer assegura que la lluita continua perquè no només a Le Port Gourmet es donen condicions indignes de treball, sinó que hi ha d'altres treballadors d'altres empreses que estan en la mateixa situació. L'objectiu d'aquesta acampada és que els treballadors coneguin els seus drets. Perseguint aquesta línia informativa des de Càrnies en Lluita, han previst una acció d'assessorament gratuït per als treballadors de la indústria al Centre Cívic del Montseny de Vic. Els advocats estaran disponibles cada divendres a partir de les 5 de la tarda per a tots els treballadors dels escorxadors. El diputat de la CUP, Albert Botran, que els va visitar la setmana passada, va assenyalar que la victòria dels treballadors cooperativistes de Movistar podria servir de precedent pel conflicte Càrnies. En aquest sentit, va destacar que convé que hi hagi pressió política perquè el treball continuï amb les inspeccions als escorxadors. Per Botran, el paper dels treballadors és fonamental per desmantellar l'ús fraudulent de les cooperatives de treballadors i la manca de drets entre els treballadors del sector. Segons va explicar, ells són qui han d'acumular i aportar les proves que demostren que, efectivament, s'estan cometent vulneracions de drets. Pel que fa a la taula de concertació del sector carni, Montserrat Castanyer s'hi mostra crítica.
S'espera que aquesta taula doni resultats. Per Botran, la taula és el resultat de la mobilització i d'haver aconseguit situar el conflicte a l'agenda política. La ciutat de Manlleu va presentar la setmana passada el projecte d'innovació pública en el desenvolupament local. Aquest projecte pretén consolidar una administració que treballi per a persones informades, connectades i amb capacitat perquè puguin influir directament en les decisions públiques. El projecte s'ha treballat conjuntament amb Alberto Ortiz de Zarate i Anton Caral Altés, consultors especialistes en innovació pública i govern obert. El projecte es centra en l'elaboració d'un pla d'oportunitats i viabilitat d'innovació pública per a la gestió del desenvolupament local integral. El que hem fet a Manlleu és bàsicament acompanyar un procés que ja era latent dintre del que és l'Ajuntament. L'Ajuntament és un ajuntament que el que vol és connectar la iniciativa pública a través de la innovació pública amb la potencialitat de les empreses a la ciutadania. I en aquesta connexió és el que hem format part nosaltres, diguem-ne, creant metodologies, creant sistemes i buscant la manera de que construïm unes eines que permetin aquesta connexió. En aquest sentit, proposa la consolidació i també assumpció en la dinàmica de treball dels empleats públics d'espais d'innovació. Aquests espais han d'estar oberts a tots els agents implicats en el desenvolupament local i han de ser participatius per possibilitar la identificació i innovació de productes i serveis. Com afecta a la forma de governança de les polítiques de desenvolupament local i de la pròpia administració local la prestació dels serveis? O sea, de hecho, estamos hablando de que cuando decimos que los gobiernos o la administración local se decide todo y los ciudadanos les llega después y lo ejecutan, lo que se está planteando es cómo hacemos las políticas públicas con los ciudadanos y cómo hacemos que los ciudadanos participen desde la identificación de los problemas hasta la formulación de las soluciones y hasta la evaluación de esas políticas públicas. Els pilars fonamentals d'aquest projecte són, entre d'altres, el desenvolupament d'un model de creació de valor públic que permeti avaluar l'impacte de les accions i la bondat de les mateixes, i també la definició d'un model de màrqueting públic que permeti connectar amb els destinataris idonis i crear xarxes col·laboratives. El que hem vist és que hi ha aquest interès per treballar plegats amb les empreses i la ciutadania de Manlleu per construir aquest desenvolupament local que permet de reeixir el territori i no només en el territori, sinó també connectat amb altres territoris. O sigui, no només fer un desenvolupament endogàmic, sinó un desenvolupament obert que permeti que altres territoris també puguin aportar i puguin rebre aquesta iniciativa, aquesta dinàmica que forma part a l'Ajuntament de Manlleu. Cal remarcar que ens posa deures, almenys en l'equip de govern, i per tant també ens posa uns timings i que s'han de seguir, i de manera que també la ciutadania, les empreses, els comerços ens poden fer el seguiment i posar-nos mala nota si no complim el que ens vam comprometre. És evident que qualsevol equip de govern intenta fer que tothom estigui content i que tot funcioni. Si a més tenim uns indicadors, un diagnòstic, unes línies clau, doncs ens ajuden molt més. El mateix matí de presentació es va fer una sessió de treball que va comptar amb la presència del responsable de programes de desenvolupament local de la Subdirecció General de Polítiques Actives d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya, Mateo Hernando, i va ser compartida també amb diversos tècnics de desenvolupament local de poblacions o organitzacions veïnes. La voluntat final és la de consolidar una administració que treballi per a persones informades, connectades i amb capacitat perquè puguin influir directament en les decisions públiques. Creo que la sesión de hoy me ha parecido de un tremendo interés, fundamentalmente, y yo creo que supone un salto hacia un objetivo que es plantearse, diríamos, las formas de gobernanza de todo lo que son las políticas de desarrollo local, de promoción económica, también se puede decir, a nivel territorial de otra manera.